defensors de la terra, bon cop de pas. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de pas. Bon cop de pas, defensors de la terra, bon cop de pas. Que tremoli l'enemic, en veiem la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de pas. Bon cop de pas, defensors de la terra, bon cop de pas. Visca Catalunya! Lliure! Lliure!